vot de temps en l'equip de govern, uns pressupostos equilibrats que han superat la vergonyant, i dic vergonyant, tutela de Madrid del senyor Montoro a causa del plan d'ajuste. Uns pressupostos que preveuen superàvits i propis d'un ajuntament que ara, amb el govern del canvi, com ha dit abans l'alcalde, està ben gestionat, està sanejat i està reduït de forma exponencial el deute que la desastrosa gestió econòmica del Partit Popular es deixa a la ciutat. Jo coincideixo amb l'alcalde. No és veritat que la dreta gestiona bé l'economia, o per lo menos en Alicante no és veritat. En tot cas, gestiona bé l'economia d'uns pocos, d'uns privilegiados, però no de la majoria. Hem discutit molt, molt d'aquests pressupostos, clar que sí, perquè qui té idees i qui té projectes els defensa. Hem debatut i hem discutit perquè tenim projectes importants per a aquesta ciutat que volem fer realitat. I ho hem fet euro a euro, fins a arribar a una proposta consensuada, o una proposta possible, o una proposta de govern. El millor pressupost possible per a la ciutat d'Alacant en aquests moments. I els de bones, senyores del Partit Popular, senyors i senyors del Partit Popular, que les seues majories absolutes no discutien i no negociaven. Fins i tot que hi havia algun regidor o regidora dels antics equips de govern que sabien del pressupost el dia que se'n posaven damunt de la taula quan els havien aprovat. I això era el seu diàleg intern. Però és de veres que no discutien, però tampoc governaven, perquè es van trobar una ciutat paralitzada, ofegada pel deute i amb la sospita permanent de la corrupció. Però ara la cosa ha canviat. Nosaltres tenim voluntat, capacitat i projectes per a transformar Alacant. Iniciatives de govern com les que abans ha anunciat l'alcalde. Proposem actuacions que ens han de portar cap a una ciutat millor, una ciutat amb possibilitat de futur, perquè per nosaltres, per aquest govern, Alacant té futur. I ens agradaria poder fer això sense les limitacions, sense les retallades del techo de gasto del Partit Popular del senyor Montoro. Hauríem de parlar vostè, senyor del Partit Popular, amb el seu govern, perquè deixen estrangular a l'administració local. I a més, així tenim un regalito singular, el plan d'ajuste que amortitza com a herència enverinada sempre per aquesta ciutat del Partit Popular. Senyors, senyores i senyors, necessitem aprovar aquests pressupostos perquè cal posar en marxa la dosi de les cigarreres i aquest projecte que ens ha reconegut Europa. Segurament el projecte polític i econòmicament més important que tenim per als pròxims anys en aquesta ciutat. La dosi suposa una inversió de 22 milions d'euros, 11 dels quals la meitat seran finançats per la Unió Europea per als pròxims 5 anys. I enguany, amb aquests pressupostos, arrenquem amb 3 milions d'euros per a la dosi de les cigarreres. Només per a aquest projecte ja són imprescindibles aprovar els pressupostos i seria una tremenda irresponsabilitat no fer-ho. Però també s'han d'aprovar per moltes altres coses, perquè cal posar en marxa ja el projecte de Smart City Alicante se mueve. Els hem d'aprovar per les inversions socials d'aquests pressupostos, els hem d'aprovar per les actuacions en els barris i en partides rurals que contenen aquest projecte de pressupostos. La DUSI segurament és el projecte estrella d'aquest mandat, tant per la seva quantia econòmica com també perquè la DUSI és un projecte de govern, on hi ha projectes de pràcticament totes les regidories de govern per a implementar a través de la DUSI. I necessitem també pressupostos per avançar en el pla de ciutat, en aquest procés compartit, en aquest procés per a dissenyar una estratègia de futur per a la ciutat que volem que culmine a final de 2018. Un projecte que a més ha nascut de forma paral·lela, de forma coordinada amb un altre gran projecte per a aquesta ciutat, el Pla General, que és un altre repte de futur de la nostra ciutat. Després, recordem, després de 20 anys on la incapacitat i l'ombra de corrupció ha marcat la gestió urbanística del PP. I necessitem aprovar pressupostos per al Pla d'Inclusió Social, que representa l'aposta ferma d'aquest govern municipal per a situar les persones vulnerables en el centre de les polítiques, combatent i plantant cara a l'exclusió social, i a més que se situa en la mirada, en la marcada mirada social d'aquests pressupostos. Rescatar persones, rescatem persones si seguís la gran prioritat d'aquest govern progressista i en cor social. Perquè la ciutat
no pot permetre les dades que sabem i que coneixem i tenim un estudi molt recent que els convida a tot el món a mirar en la pàgina web, condicions de vida i situació laboral en la ciutat d'Alacant. Este macroestudi en la ciutat que hem fet a través del marc del pla d'inclusió i on vegem que encara hi ha moltes famílies que ho estan passant molt mal i on vegem que hi ha barris de la ciutat que presenten una situació preocupant. Per això apostem per mantenir i reforçar el pla integral del barri de la zona nord, per intensificar la nostra presència en el barri del cementeri i per actuar en altres barris de la ciutat que ho necessiten en el marc del pla d'inclusió. Senyores i senyors del Partit Popular i de Ciudadanos, els hem convidat, com ho he fet jo de forma expressa, a sumar-se i participar d'aquests projectes de ciutat, d'aquests projectes transversals, d'aquests projectes de futur. I espero i confie en obtenir una resposta positiva i constructiva i que tinguin una actitud ben diferent a la que han tingut en aquests pressupostos. Aquests pressupostos, a més, han de servir per a generar igualtat de gènere i igualtat social. I així es demostra l'augment del pressupost de la regidoria d'Igualtat que coordina la meva companya Maria Jorge Puig, perquè hem de seguir elaborant projectes com el Pla d'Igualtat per al personal d'Ajuntament i organismes autònoms, que ja està caminant, o el Pla d'Igualtat Municipal, que haurà de guiar i orientar les actuacions de l'Ajuntament per a generar més igualtat en la ciutat. És prioritària, és absolutament prioritària la promoció de la igualtat i la prevenció de la violència de gènere, així com la defensa dels drets de la població LGTB. I un altre gran projecte, creiem que és un projecte preciós, que està en aquests pressupostos, és Alacant Ciutat de la Memòria, que vol convertir Alacant en un espai de referència en la memòria històrica democràtica, perquè recordem, perquè no ho anem a oblidar, perquè no podem oblidar que foren la ciutat amb més víctimes en bombardejos a objectius civils, perquè comptem amb un riquíssim conjunt patrimonial en refugis antiaèries. I a més, enguany anem a posar tot això en valor a través de la remodelació del Centre d'Interpretació de la Memòria de la Guerra Civil d'Alacant. Recuperar la memòria històrica és una qüestió de justícia, i en aquesta ciutat més encara. També ho és la reparació de la memòria dels víctimes de la Guerra Civil, però a més, i ens ho diuen els operadors turístics, també és una oportunitat per a posar en valor un patrimoni que té una potència turística brutal i, per tant, és una altra oportunitat per a desenvolupar econòmicament la ciutat. Malauradament, jo dic de veres, senyor Bancal, ho dic amb molta tristesa, ho dic amb tristesa democràtica, este camí està sent torpedejat per aquells que se situen encara en l'adolescència democràtica i que ens fan passar vergonya, molta vergonya, amb la seva lluita contra la democratització de l'espai públic. Quina llàstima, senyor Barcala, quina llàstima la seva manca de maduresa democràtica. I en l'àmbit local tenim una responsabilitat i un camp d'actuació que no podem desaprofitar. L'educació, en els pressupostos municipals, la infància està en el centre de les polítiques, més enllà de les actuacions que duen a terme en l'àmbit educatiu. A través del marc de la Carta Ciutat Educadora i és el marc en el qual la regidoria desenvolupa la seva activitat i els seus programes. I sabem, som plenament conscients, que generar treball, generar benestar econòmic és la millor recepta per a garantir l'autonomia i la dignitat de les persones. I per això, un altre any augmentem els recursos per a generar ocupació i dinamització econòmica de la ciutat. Un 18%, senyor Marcala, en la regidoria que porta la meva companya Sònia Tirada en guanya d'un bé pressupostari. Ara s'oferís a les persones desempleades una atenció personalitzada i adaptada a les seves necessitats. Ara la zona nord de la ciutat compta amb serveis d'atenció a l'ocupació i desenvolupament econòmic sense haver de dependre d'ajudes externes i per això contemplem partides específiques del pressupost. Ara se prioritza entre aquelles persones que més ho necessiten. Els projectes se fan en col·laboració a les entitats que demostren un major coneixement i experiència i a més treballem per l'ocupació estable a través de convocatòries estables. El pressupost d'enguany torna a fonamentar-se en el pla Ocupa't Alacant, que a més d'impulsar programes específics per a la formació i la contractació jove, recordem el drama de l'atur entre la gent més jove, ho fa en col·laboració amb les entitats socials que més i que millor treballen en aquesta àrea. I apostem també per una ciutat de noves oportunitats. Apostem per sectors emergents, comerç de proximitat, turisme innovador, economia digital i indústries culturals i creatives. I tornem a la DUSI, perquè també així l'agència local, en col·laboració amb cultura, té un programa importantíssim per a fomentar la indústria cultural, perquè estem convençuts que Alacant té futur i ens deixem la paella efectivament tots els dies per a garantir aquest futur, perquè sabem que hi ha un altre model de desenvolupament que ha de passar perquè Alacant sigui una ciutat innovadora,
transparent i ben connectada. I per això s'està treballant des de l'ADN, s'està treballant molt intensament per a posicionar aquesta ciutat com un pont d'atracció de l'economia digital i innovadora mitjançant el desenvolupament d'infraestructures i serveis. I per això un gran projecte que ja anunciàvem, l'escorxador d'Alacant, de l'antiu Matadero, com a centre públic ideal per a l'impuls econòmic. I així figura en aquesta proposta de pressupost. Por todo ello y por muchísimas cosas más, por muchos más proyectos que tiene recogido su inversión en estos presupuestos, necesitamos aprobar presupuestos. Pero desgraciadamente la oposición sigue haciendo oídos sordos. Señor Barcala, me dirijo a usted. ¿Aspira usted a algo más que a representar el no y el bloqueo institucional en Alicante? Ustedes, permítame que se lo diga, representan el bloqueo y la incapacidad. Y les pongo el ejemplo de la enmienda a la totalidad de los presupuestos. Presentan una enmienda a la totalidad de los presupuestos que fue rechazada, pero no son capaces, no son capaces de presentar un presupuesto alternativo, porque su opción, la opción del Partido Popular, la opción del señor Barcala, es el no por el no, sin alternativa ni proyecto. Ustedes se aferran a un pasado que la verdad es que no habla bien de ustedes. Nos dejaron el ayuntamiento arruinado, una ciudad hipotecada y sin rumbo, y además en permanente sospecha de corrupción. Ahora, esto ha cambiado, podemos hablar de un ayuntamiento saneado, ha dado muchos datos el alcalde que nos dicen cómo estamos y cómo estábamos antes. Un ayuntamiento saneado y con capacidad de planificar y gestionar más allá de las urgencias del día a día. Señor Barcala, si su única aportación a la ciudad es devolver el nombre de la división azul a sus calles, lo siento mucho, pero solo podemos llegar a una conclusión. Ni sabían gobernar, ni saben hacer oposición. No aprofiten, señor Barcala, no aprofiten. Y señor Barcala, recuerdo que aquí es donde se hace política y no bloqueando la acción de gobierno a través de los juzgados. Antes no iban a los juzgados a denunciar corruptelas y chanchullos de sus compañeros, pero ahora han cogido el bustillo. Y usted se iba jurando, girando. De verdad quiere ser la muletilla del PP, yo nos habíamos creído. Yo personalmente me había creído que Ciudadanos quería ser una opción de centro, una opción útil y que iba a contribuir a la estabilidad y gobernabilidad de las instituciones. Pero vemos que no. Son un partido de derechas, han pasado a ser un partido de derechas. Y su actitud en este proceso así lo confirma. Son ustedes el partido de las oportunidades perdidas. Pudieron participar en la elaboración de los presupuestos y los desaprovecharon. Han vuelto a tener la oportunidad para aprobar estos presupuestos y para garantizar la estabilidad institucional y parece que también la va a desaprovechar. Señora Giraldo, si quiere usted ser algo más que la comedidina del señor Barcala, tiene todavía una oportunidad. Sigo apelando hasta el último minuto a su responsabilidad. Les pido que nos ayuden a tener presupuestos. Estos presupuestos, vaig acabant, estos són presupuestos treballats i batuts, que en la Comissió d'Hisenda demostraren ben clarament que tenien la voluntat d'arribar a acords amb la resta del grup d'oposició i amb els regidors no escrits. Hem valorat totes i cadascuna de les esmenes i anem a aprovar totes aquelles que no trenquen les nostres prioritats pressupostàries i especialment anem a ser sensibles, com no pot ser d'una altra manera, en les esmenes de caràcter social. Enfront del rodillo del PP, amb la seva prepotència absoluta, ara hi ha un govern que escolta l'oposició i que replega aportacions. Alacant necessita aprovar pressupostos. No podem dir-li a Europa, no podem dir-li a Europa que no anem a executar en guany la DUSI. No podem votar en contra dels pressupostos que situen la mirada social i la lluita contra les desigualtats com a prioritat. Por todo ello les pido que piensen muy bien, que reflexionen y que piensen su sentido de voto, porque no acaben castigando a la ciudad por querer castigar a su gobierno. Señoras y señores del PP y de Ciudadanos, su estrategia del cuanto peor, mejor, no es buena para la ciudad, no es buena para Alicante. Por todo esto les pido a todos los concejales y concejalas de este ayuntamiento tener la responsabilidad que requiere el momento. No les podemos fallar a las alicantinas y alicantinos. Muchas gracias.